s'obre la porta de Maria. Comença un nou curs per als nois i noies de Cardedeu. Unes llargues vacances d'estiu i amb moltes ganes de saber qui seran els nous mestres d'aquest any. Volia veure els amics per anar al pati i conèixer la meva professora. Per acostumar-se al nou horari de classe, el primer dia ha estat més entretingut. Perquè ens deixen moltes hores per descansar, per fer coses. Sí, molt, perquè ens deixen moltes coses lliures i no fem tants deures com les altres i fem un quart d'hora més de pati. Amb moltes ganes d'acomiadar-se dels pares i conèixer els seus nous amics. Que m'agrada els meus amics i a mi perquè m'agrada estar a la classe jugant. Per veure els nostres companys i divertir-nos al pati. Per aprendre moltes coses i per veure amics nous. No teníem de votar.